immensa majoria dels ciutadans de Catalunya. De tota manera, és la primera vegada que una comunitat autònoma augmenta l'IRPF en el seu tram, el que li correspon. Això, president, pot posar, a partir del moment que entri en vigor, els catalans en una situació de desequilibri en relació a qualsevol altre ciutadà de l'estat espanyol que, des de les seves respectives autonomies, no els hagin tocat l'IRPF. Els catalans tornarem a pagar més. Bé, alguns catalans, molt poquets, pagaran més. O no, perquè igual hi ha altres comunitats autònomes que fan això, però no serien els catalans, sinó alguns catalans, poquets, pagarien una miqueta més. Si són alguns catalans poquets, la quantitat que en surti, què pot ajudar a resoldre? O és una qüestió purament simbòlica? No, miri, és un problema de recursos i també és un problema de solidaritat. Aquí hi ha persones que ja no es poden apretar el cinturó perquè, ahir ho deia, d'una manera gràfica, ja no hi ha forats. La gent que s'ha quedat sense feina, l'autònom que ha tingut que tancar la seva activitat, les persones que estan treballant en una empresa i que han vist com es reduïa el seu sou, que hi ha hagut, n'hi ha. Aquests han fet un esforç important ja. Ara ho faran les persones que tenen una ocupació estable i també ho han de fer aquelles persones que tenen una renda més alta. Perquè si no, no és solidari ni equitatiu l'esforç. I d'això es tracta, també, de que tothom pugui contribuir.